Al carrer de la Princesa hi ha un establiment centenari que fa agafar salivera a la clientela amb els seus torrons i gelats, denominació d'origen. Aquesta història va passar aquí. Som al carrer Princesa número 36, davant de la Campana, un establiment que endolça els paladars a l'estiu amb els gelats i a l'hivern amb els torrons. Oh, the weather outside is frightful, but fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. La Campana es va fundar l'any 1890 per Francisco Mira Miralles, que és el fundador d'aquesta casa. Era una persona que li encantava el torró i va decidir que no li faltaria mai a la vida, mai a la vida. Llavors, als 21 anys, va fundar Torrones la Campana. A posterioritat, l'any 1905 va obrir el primer dipòsit, abans se li deia dipòsit, la primera botiga, aquí a Barcelona, al carrer Basea. Després, l'any 1922, van decidir traslladar la botiga aquí. Inicialment la botiga funcionava únicament a l'hivern, venent torrons, només es venia a la temporada de torrons. 30 anys més tard es va decidir que poder s'hauria d'introduir una altra activitat a l'estiu per fer més durador el negoci. Llavors, l'any 1952, la meva àvia, Maria Dolors Mira Carbonell, va introduir els gelats aquí en aquesta botiga. Per què es diu la Campana? La Campana es diu perquè és un símbol molt identificatiu del Nadal. I al final el torró és un producte que històricament i des de sempre la gent identifica amb el Nadal. When we finally kiss goodnight, I hate going out in the storm, but if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. Francisco Mira Miralles és l'avi de la meva mare. Ell va fundar la Campana i va ser el fundador de la primera botiga. D'ell va passar a la seva filla, Enriqueta Mira Fillol. I l'Enriqueta no va tenir fills, llavors va passar a la meva mare. I de la Maria Dolors Mira Mira, la nostra mare, ha passat a la Beatriz Ferrer Mira, a la Mireia Ferrer Mira i a Laura Ferrer Mira, una servidora. 4 generacions de la mateixa família treballant en lo mismo. A la Campana trobem tradició, tradició i qualitat. Jo crec que la qualitat és un element indispensable perquè els negocis segueixin amb el temps. El nostre client principal és un client d'aquí, és un client de Barcelona, un client inclús de les rodalies de Barcelona, que busca aquesta qualitat i busca aquesta tradició i busca les coses ben fetes. Sí que és cert que tenim 2 campanyes molt diferenciades, la d'estiu i la d'hivern. La venda d'hivern és una venda super tradicional, amb pares, amb fills, amb nets, que venen aquí i hi ha una continuïtat. I sí que és cert que la venda d'estiu és una venda més de pas. La gent passa per aquí, va al Museu Picasso, està donant una volta pel barri, doncs es pren un gelat, es pren una horchata. És una venda totalment diferent. La importància dels orígens està a tot. És el motor que ens mou. La nostra mare, la Maria Dolors Mira Mira, és una persona que tota la seva vida l'ha dedicat al seu negoci, és el seu motor de viure i no sé com s'ho ha fet, sí que sé com s'ho ha fet. Simplement traslladant aquest sentiment a les generacions que venen després. No sé si nosaltres serem capaços de fer-ho, però ahí està el reto. El fet que una ciutat, Barcelona, tingui comerços com aquest, jo crec que és el punt més enriquidor que pot tenir una ciutat. És el més enriquidor perquè al final, avui en dia, amb tota la globalització, avui en dia els negocis són rèpliques a tots els països. Un negoci així, diferenciat, únic, amb tantíssima història, amb tantíssima tradició, amb tantíssim amor darrere, jo crec que això és el que identifica realment una ciutat, el que la fa diferent, que distingeix un lloc de l'altre, el seu petit comerç. Si el Francisco Mira Miralles ara entrés per la porta, no sé el que pensaria, però jo crec que seria la persona més feliç del món, perquè jo crec que no hi ha res millor que pensar que allò que tu has començat continua amb el temps i no ha quedat ahí en l'olvido, sinó que tantíssims anys després hi ha algú que s'encarrega de que allò continuï. I jo em poso amb la pell d'ell i penso que deu ser una satisfacció indescriptible. I penso jo, si
4 generacions més tard fos jo la que entrés per la porta, què sentiria? No sé, com a poc començaria a plorar. A partir d'aquí, no sé.